Bé, jo avui el meu tuit és que el nou Fons de Cooperació Municipal dotarà de recursos els municipis amb criteris objectius i he posat més benestar per a les persones. Això és el resum un poc de lo que volia expressar. És una notícia que és cert que no és d'esta setmana, ja l'hem coneguda fa 2 setmanes o més o menys, però m'agrada perquè és un poc el contrapunt positiu al que havíem estat comentant, no? Jo crec que és un bon reflex d'en quin sentit es mouen les institucions valencianes des que va entrar el nou govern de canvi, no? En aquest sentit, crec que l'aposta pel municipalisme era necessària després de les nombroses restriccions que han hagut a l'autonomia municipal per part del govern d'Espanya, no? Per tant, calia dotar de recursos als municipis per a que els invertisquen en les persones, ja que són la institució més propera a la ciutadania. Per tant, crec que fer un fons de cooperació municipal que permet invertir diners en funció de criteris objectius i no en funció de criteris de color polític, com havíem pogut veure així al nostre país en anys anteriors. Jo recorde quan abans la gent creia que tenia que votar al PP per a que al seu poble vingueren inversions per part de la Generalitat i per part de la Diputació. Això actualment ha canviat, ja ho vam veure en el xarxa llibres amb l'establiment de criteris objectius i ho hem vist també en el programa del Fons de Cooperació Municipal, en el qual es dotarà de recursos als ajuntaments en funció dels habitants que tenen els municipis. Precisar també que la meva comarca, la Vall d'Albaida, seran 2,5 milions d'euros el que rebrà i des de la ciutat més gran, en aquest cas Ontinyent, que és el meu poble, fins al poble més menut es rebran els recursos en funció dels habitants. Vull dir, és que és una qüestió plenament objectiva i que ja tocava, no? Que es farà un pla d'aquestes característiques per a que els nostres ajuntaments puguen decidir en què invertir els recursos que millor vagin per a les persones. Simplement comentar que crec que ja tocava que les persones a l'hora de rebre inversions en els seus pobles no hagin de veure el mapa electoral de la nit electoral d'un color determinat, no? Simplement les institucions estan sustentades amb els recursos de totes i tots i per tant totes les persones, independentment del sentit del seu vot, es mereixen que els recursos vinguin revertits en ajudes per als seus municipis.